Hola a tots i a totes, benvinguts al canal. Avui us parlaré d'un fertilitzant que ja no és que siga econòmic, sinó que és gratuït. A més, és un fertilitzant amb moltes bones propietats. Voleu saber més? No, para un moment el vídeo. És que he vist que la meitat de la gent que veu els vídeos no està subscrita. Però això què són? 2 persones, com a molt. I que, per favor, no costa res d'apretar la subscripció i així ja podeu enterar-se de si faig algun altre vídeo i si vos agrada bé, es quedeu i si no, doncs no passa res, però subscriviu-vos, per favor. Us espere. Va, us done 2 segons. Vale? Heu preparat ja? S'heu subscrit? Jo és que així fent el moniato, els meus amics partint el cul de mi. Amics, diu. Amics. Així que, per favor, subscriviu-vos. Ja? Ja esteu tots? Va, doncs continuem. Avui vos parlaré de l'orina. Es diu que poden viure entre 4 i 6 setmanes sense menjar, però menys d'una setmana sense beure no poden viure. Sí que l'orina, una de les coses bones, és que en un cas de necessitat la poden beure. I direu, què conté l'orina humana? He buscat molt per internet i sí que es pot. De fet, hi ha estudis per a en futures missions en l'espai, la gent que viu allí tindrà que menjar i una de les coses que es pot reciclar és l'orina. A més de veres que la persona té que estar sana, no té que tindre cap malaltia, ni prendre cap medicament, no té que tindre infecció d'orina ni cap malaltia d'aquest tipus. Perquè l'orina què conté? El 95% és aigua, el 2% de sals minerals, 3% d'urea, a més també conté nitrogen, fòsfor, calç, totes aquestes coses essencials per a les plantes. Podeu anar a internet i buscar-ho, vosaltres mateixos. Ara bé, com ho farem? Com podem aplicar-ho? Hi ha que diluir-la en aigua, perquè en altes concentracions cremaríem les plantes. No sigueu guarros d'anar a pixar allí enmig del bancal. Ala, va, més. Els percentatges, més o menys, serien més o menys 1 litre d'orina, 10 litres d'aigua. O amb 1 litre d'aigua, uns 100 mil·lilitres d'orina. Ho podem aplicar en regadera, en rec, amb un difusor i regarem directament en la terra. Com us he dit, la persona ha d'estar sana, no prendre cap medicament ni tindre cap malaltia. Pensem que al cap i a la fi es gasta estièrcol, com també merda de cavall. Ha dit merda, no? Val, perfecte. Molt bé. I també existeix el guano, que són excrements de pardals. Este producte procedeix dels excrements de les aus marines. Així que, de tota manera, us posaré enllaços on podeu consultar tot allò que vos estic dient. Pròximament faré un vídeo de la plantació de les faves, que ja tinc que estar plantant ja, i utilitzaré aquest compost per a veure com funciona. Així que si us apeteixen unes favetes, ja sabeu on vindre. Bé, fins així el vídeo d'avui, un vídeo una miqueta escatològic. Però mira, estos dies que encara fa calor, apeteix un suquet de pinya. A la vostra salut. Adeu.